Hola, companys. Estem intentant entrar a la Conselleria d'Educació. Tenim la porta tancada. Ai, mira. Sí que podem, sí que podem. Anem a parlar anem a demanar reunió. Volem demanar reunió. Tranquil·litat, som representants sindicals. Anem a demanar reunió, simplement. Tranquil·litat. No passa res, No passa res. Val? Anem a demanar una reunió. Vale, que avise, por favor. Siempre me entrat... Ustedes quieren entrar a la reunión y él va a avisar. Sí, pero ¿podemos estar en la hombreta? ¿Podemos estar en la hombreta, por lo menos? Pues que no sé quin problema n'hi ha, sempre hem fet... No hi ha ningún problema. Vale, pues ya está, que s'han posat nerviosos quan tots els dies entrem. Hacemos todos nuestro trabajo. Sí, que no dic que no, nosotros també. Respetan un momentito y que haga su trabajo. L'únic que vos demanem que ens posem a l'hombreta. Sí, estem tranquil·líssims. Por eso. Que venim a una reunió, ya está. Pero le está diciendo que se pare, que no se para. Se va a comprobar la cosa y ya está. Sí, pero simplement... Sí, ya, no podem estar a l'ombra. Si quieren ir a la palmereta, per favor. Ahí, a la del coche. És que serà possible. Bueno, pues això. ¿Está usted grabando, caballero? Ja estic gravant a mi. Això, ja han tingut el primer problema. Ja veurem si ens deixen entrar i demanar la reunió. I ja veurem què passa. Continuem després. Ja veieu que estem dins de la conselleria. Hem aconseguit entrar i a les 12:30, d'ací una estoneta, tindrem una reunió amb la consellera. I ens han convocat ja per a reunir-nos el diumenge a les 6 de la vesprada. Intentarem ara avançar la reunió per a reunir-nos esta vesprada o demà. També falta saber si tenim el document o no, si ja s'ha acabat o no. Però bueno, anem a demanar el document i avançar al màxim les reunions. A veure què us poden dir més tard. Gràcies.